Hola, som el grup 8 i ens diem Brian, Vanessa i Gustavo i Bonxín. I avui us presentarem el grup d'arbusto i falgueres de Collserola. Cua de cavall. És una planta primitiva, emparentada amb les falgueres. Té molts usos medicinals. Galceran. Galceran és un dels arbustos de Collserola. Galceran té 9 noms diferents en català. D'hàbitat, arcinals i altres bosses matollars densos. El galceran és un petit arbust de 30 a 80 centímetres d'altura, de color verd fosc, amb rizomes subterranis dels que surten peus masculins o femenins. Matapoll, arbust que assoleix un metre d'alçada. El seu nom deriva del grec damne, vol dir llorer, per la seva semblança blanca. Marfull és un arbust mediterrani típic de l'arcinat litoral. Característiques: és un arbust perennifolio que pot arribar a superar 3 metres d'alçada. Fàlsia negra. És una planta de la família de les asplaniàcies. És una falguera de fins a 30 centímetres d'altura. Herba pitxotera. La vida d'aquesta planta és roca i soque velles en llocs ombrejats, bosc. La seva mida és de 1 a 15 dm. Fins aquí la nostra presentació. Esperem que us hagi agradat.